Aquest arbre que teniu aquí al darrere és un tamarindo i tindrà quasi 100 anys, en té 93. És el primer tamarindo que ha arribat aquí, a Paraguai, al Chaco. Diuen que fa 93 anys va arribar aquí un grup de menonites. Havien fet un viatge molt llarg perquè fugien de la Primera Guerra Mundial, de Rússia. D'allà van estar a Xina una temporada i finalment van poder escapar agafant un vaixell i fent un recorregut ben llarg, passant per l'Índia, per Àfrica, fins que van arribar aquí, a Paraguai. Aquest trajecte tan llarg era molt pesat, però sobretot es marejaven molt. I sembla ser que a l'Índia havien agafat tamarindo per no marejar-se. Se'l menjaven i així es trobaven una mica millor. Una dona que anava en aquest trajecte, una menonita, va agafar una llavor de tamarindo i se la va guardar a la butxaca. Quan va arribar aquí, va ser una de les primeres coses que va fer, plantar-la en aquest lloc on sóc ara. Han passat els anys, l'arbre ha crescut i el tamarindo s'ha anat fent gran, tan gran que ara podem trobar a tot Paraguai diversos tamarindos. I també, si un dia vas al supermercat o al mercat, et trobes tamarindo. Sí, ara tothom d'aquí a Paraguai, si es mareja, menja tamarindo. I vet aquí un gat, vet aquí un gos, que aquest conte ja sap,